L'Ajuntament d'Arenys de Munt ha rebut de manera oficial a 3 patinadores del Club Patinatge Arenys de Munt. Amb aquest acte, el consistori pretén donar valor i reconèixer els mèrits obtinguts per Mireia Martínez, Lorena Cantillo i Emma Álvarez en aquest darrer any. La recepció va ser encapçalada per l'alcalde d'Arenys de Munt, Josep Sánchez Camps, i el regidor d'Esports, Jordi Maimí Girbal. També van ser presents en l'acte de reconeixement el president del club, Josep Pi, l'entrenadora, Jessica Pi, i els familiars de les patinadores. Sí, jo estic lesionada des de fa anys ja, però estic bastant contenta. Al Campionat de Catalunya vaig aconseguir la primera plaça, que em va anar bastant bé, però m'ha quedat com una espinilla del Campionat d'Espanya, que en el primer disco anava segona, però en el segon disco vaig caure bastant i vaig tenir un mal disco, però tot i així vaig quedar en tercera posició, que estic molt contenta per això també. Doncs aquest any m'ha anat molt millor del que m'esperava, perquè és el primer any que he competit en aquesta modalitat i he aconseguit una primera posició en el Campionat de Catalunya i en el Campionat d'Espanya, que no m'ho esperaria mai, doncs he aconseguit quedar subcampiona. Estic molt orgullosa de mi. Vaig començar el de Catalunya, que era el meu primer, i estava molt emocionada, però els nervis em van jugar una mala passada una mica. Però era el primer cop que competia en aquesta modalitat. I després el d'Espanya, que no m'ho esperava gens, i em va passar al revés que la Mireia. Vaig anar al curt tercera i al llarg vaig acabar segona. 3, 2, 1... Mireu cap aquí.